Ara mateix en Shotcut hem acabat d'editar el nostre vídeo i el que tenim és un conjunt de talls, instruccions, etc. que este programa, el Shotcut, dona perquè nosaltres visualitzem una cosa determinada. Aleshores, el que hem de fer per a penjar-ho en YouTube o en Vértice és exportar un vídeo final. Com ho fem, això? Doncs venim a la pestanya Exportació, ens assegurem que estiga seleccionat Timeline i li donem a YouTube, perquè és el format que buscarem. Exportem el fitxer i el que farem és exportar-lo en la carpeta que nosaltres busquem. Si no volem esta, la canviem, etc. En este cas és la correcta, li diem el nom, que és el del nostre fitxer, projecte 1, i guardem. I ara comença a treballar així, en la pestanya de treball. Quan acabe ens indicarà que està fet i ja tindrem un vídeo preparat per a poder penjar-lo en YouTube. I ara veiem que se'ns ha generat un vídeo, un MP4, que és este, que és el que podríem anar, com veurem en els vídeos posteriors, a YouTube i penjar.